nens i nenes! Ara tot el dia vaig en bici amb la meva mama. M'acompanyeu? Era per ara. Aquí podeu veure els cavalls. Que tiro pedres aquí en el riu. Adéu, amics! Hola, amics. He fet una poció màgica perquè se'n vagi el coronavirus. Hi he posat herbo, pètals, també hi he posat una miqueta de terra, també hi he posat fulles, flors, aigua. Hi he posat moltes coses i aquesta poció està el coronavirus perquè se'n vagi aviat. I espero que ens puguem veure aviat. Un petó, adeu. Hola a tothom. Avui us vull ensenyar els exercicis de la gimnàstica. ¿Dónde estás? Aquí. Molt bé, bravo. Espero que us hagi agradat el meu vídeo. Què és aquesta cosa que es mou? Hola, nens i nenes. Avui us ensenyaré a jugar a Marvel. Apale! Adeu, nens i nenes. S'acabó. Sí. Hola a tothom. Soc en Santi i avui ensenyaré com funciona el meu quad. Mireu, aquest dia de confinament he pres sobre uns bitxets que feien molta por, els dinosaures. Els dinosaures existien fa 75 milions d'anys. Van aparèixer abans a la Terra que els humans i hi havia molts de tipus, dels que anaven per l'aire, per l'aigua, que aquí el puzzle no es veuen, també ja anaven per terra i de terra hi havia carnívors i herbívors. Herbívors eren el Parasaurolophus, el Protoceratops, el Pentaceratops, el Triceratops, el Diplodocus, el Brachiosaurus, i de carnívor hi havia el Rex, el Giganotosaurus, l'Spinosaurus, l'Albertosaurus, també hi havia el Velociraptor, i així. I hi havia dos esperits que els van matar. L'esperit del meteorit i l'esperit dels volcans. I tot això és el que va acabar contra els dinosaures. Adeu, amics!